pot dir el seu nom i com el podem citar? Mira, em dic Josep Torrents, sóc el portaveu de la plataforma Volem Bons Bisbes Catalans. Molt bé, bueno, expliqui'ns una mica el sentit de la concentració, aquesta concentració silenciosa. Mira, aquesta concentració, l'únic sentit que té és informar a la comunitat catòlica de Tarragona de la possibilitat, cada cop més creixent i sembla que cada cop més sòlida, de que el proper bisbe de la diòcesi, el que rellevaria a Monsenyor Pujol, doncs sigui l'actual bisbe de Barbastre i Montsó. Un bisbe que, donada la seva formació personal i eclesial de caire castellà, vindria a incorporar-se a una conferència episcopal tarraconense, vull que ja de per si ja ha quedat molt diluïda la seva personalitat en quant a bisbes del país. No? En aquests moments, dels 10 membres, dels 10 bisbes titulars de la conferència episcopal tarraconense, 5 ja són bisbes que són provenients i formats d'altres territoris de l'estat espanyol, principalment de València, i ara sembla que últimament ens ve una onada de bisbes aragonesos. Al marge d'això, també hi ha un tema significatiu que hem de tenir en compte, que és el fet de que aquest bisbe és un dels bisbes que està alimentant tot el conflicte de l'art de Xixena. Hi ha una reivindicació i fins i tot hi ha una denúncia cap al bisbat de Lleida perquè s'acabi de completar aquesta, ells el que anomenen ells, aquesta devolució de les obres d'art, però són unes obres d'art que van ser adquirides d'una forma totalment legal i que formen part d'una col·lecció única que explica doncs tota la història de lo que era l'antic bisbat de Lleida. Doncs aquest bisbe és un dels bisbes que ha encapçalat, juntament amb l'actual arquebisbe de Barcelona, el cardenal Omella, han encapçalat i han posat molt d'èmfasi amb aquest retorn. Per tots aquests motius, doncs creiem que, evidentment, aquest no és el bisbe de Barbastre Montsó, no és el bisbe adequat ni per la diòcesi de Tarragona, que a la vegada és la diòcesi metropolitana de la província tarraconense, ni tampoc des d'un punt de vista de país entenem que sigui un bisbe que ajudi a que l'Església continuï compromesa amb l'esdevenir del nostre país. Si veieu una motivació política amb aquesta designació? Bé, és una motivació política que no és d'ara, sinó que ja ve de lluny. Penseu que les campanyes de Volem Bisbes Catalans són unes campanyes que ja es venen portant a terme des dels anys 60 i que aleshores, doncs, des del franquisme ja s'intentava diluir la personalitat i el pes catalanista de l'Església a Catalunya, i això s'ha anat mantenint amb el temps. Ara, actualment, doncs, hi ha un impuls amb aquest intent, evidentment fet d'una manera doncs, més civilina, però que a poc ens estan imposant un perfil de bisbe que és poc sensible a la realitat catalana, que no està arrelada en el país, que li costa realment entendre quina és la línia eclesial que té Catalunya, que, com en moltes altres coses, és diferent de l'espanyola, ni millor ni pitjor, és diferent, i nosaltres volem que aquesta línia es mantingui perquè és una línia en general molt més oberta i és una línia molt més d'integració que no pas la que habitualment es porta en l'Església espanyola. Quan es refereix a bons bisbes, què vol dir exactament? Bé, volem dir que no tan sols han de ser bisbes catalans, sinó que hem de tenir un perfil de bisbe que realment impulsi pastoralment a les diòcesis, que siguin bisbes que realment estiguin preocupats per la renovació de l'Església, la renovació doctrinal, la renovació pastoral, una preocupació veritable doncs pels problemes socials que viu la societat, no tan sols des d'un punt de vista d'imatge, sinó que també des d'un punt de vista d'un compromís real. Per exemple, amb el tema dels refugiats hem tingut moltes declaracions per part de l'Església, però realment s'han materialitzat molt poques amb realitats que influeixin en aquest tema. Per tant, el que volem és una Església que realment sigui activa i sigui renovadora. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bona tarda.
Gràcies.